Els alumnes de l'Escola Municipal de Música de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant van dur a terme l'audició de Setmana Santa aquest dimecres 29 de març a l'Auditori de Vandellòs. Durant aquesta única jornada a Vandellòs, els alumnes de l'Escola Municipal de Música van mostrar el seu aprenentatge en acordió, piano, guitarra, flauta i clarinet. En aquest sentit, durant gairebé una hora van interpretar peces de compositors clàssics. Les audicions es van donar per acabades a Vandellòs, però durant la setmana vinent, la Sala Bonet Castellana de l'Hospitalet de l'Infant continuarà acollint noves audicions.